És temps de pèsols i he pescat un congre. Per tant, avui cuinem congre amb pèsols. Per preparar-lo, necessitarem 1 quilo de congre de la part de la ventresca, mig quilo de pèsols, 2 cebes, 2 grans d'all, 1 quilo de patates Mona Lisa, 2 cullerades de farina, oli d'oliva verge, sal, mig litre de brou de peix, que el podem preparar amb el cap o la cua del congre. I per la picada, un parell de grans d'all i julivert. Començarem picant la ceba i els alls i els sofregirem a foc suau. Mentre pelarem les patates i les esqueixem, no les tallem. D'aquesta manera ens deixaran anar més midó. Abans de que la ceba ens agafi color, hi afegirem la farina. Remenem bé amb una cullera de fusta i si cal afegirem un puntet de brou perquè no se'ns enganxi. Afegim les patates, els hi donem un parell de tombs per la cassola i ja podem afegir el brou. Les deixem coure uns 10 o 12 minuts i salem. I afegim el congre, el salem, el deixem coure un parell de minuts i li donem la volta. Afegim els pèsols, sacsegem una mica la cassola i si cal podem afegir una mica més de brou. I per acabar preparem la picada. La barregem amb una mica de suc i l'afegim a la cassola. La tapem, la deixem un parell de minuts al foc i ja tenim el congre llest. I com tots els suquets, aquest plat reposat encara és més bo. Si us ha agradat, no oblideu donar-nos un like i subscriure-vos al nostre canal.